Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Concentració de rebuig aquesta tarda davant de l'Ajuntament després de saber-se la notícia de la mort de la Mercedes, una veïna de Martorell, aquest matí. I això és l'expressió més extrema de la violència masclista que seguim patint en aquest país després de molts intents per part nostra, de les institucions, per acabar amb aquesta xacra social. Policia local i Mossos d'Esquadra han detingut la parella de la dona acusat presumptament de la seva mort. Lamentar i manifestar el rebuig per part del conjunt de les institucions d'aquest tipus de situacions, però m'agradarà anar una mica més enllà i hem d'erradicar la violència masclista en les seves manifestacions més tènues. L'Ajuntament ha decretat 3 dies de dol oficial per la mort de la Mercedes. La concentració, convocada per l'Ajuntament i el col·lectiu feminista, ha comptat amb l'assistència de la consellera del Consell Comarcal, Vicky Castellanos, i de la consellera de la Generalitat, Tània Verge. Tenim tota la voluntat política de fer de la lluita contra les violències masclistes una qüestió de país, una qüestió política de primer ordre, en la que hi estem invertint més recursos que mai. Cap fissura en les formacions polítiques en representació del consistori. Totes elles, amb l'alcalde al capdavant, han mostrat el rebuig més categòric davant aquest acte de violència masclista. De confirmar-se el crim masclista, seria el primer en Catalunya en el que va d'any.